tenim en Francesc Solans. Francesc, per on pares? I tal, allà el tenim. Francesc, endavant. Bé, bon dia a tothom. A veure, jo us vull explicar una experiència que vam fer al nostre institut, que és una experiència 360 graus d'aprenentatge immersiu, perquè la cosa va començar d'aquesta manera, on fa un any un professor una mica amb cara d'empanat, que era jo, va vindre aquí al mobile i va veure que això, aquestes ulleres, aquí anàvem amb paracaigudes, saltava de no sé on, i vaig pensar, i si això ho fes amb els alumnes? Un any després, un alumne de les Borges visita la central termosolar de les Garrigues amb aquestes ulleres. Bé, això és el que nosaltres hem aconseguit. I com hem aconseguit això? Amb tres eines, bàsicament. La primera eina és que el departament va apostar per un treball de recerca on els alumnes poguessin treballar aquest tema. I un alumne em va dir, Solans, tranquil, jo et faré un programa perquè tu puguis veure això amb els teus alumnes. Jo vaig dir, bueno, vale, vale, anem bé, anem bé. Segon, va ser que tenim una aula que és el que en diem l'aula BP, que és una aula on té un ADN especial. Tot el que passa aquí dintre es converteix en una cosa una mica especial. I a partir d'aquí vam dir, fes, molt bé. I finalment vam trobar aquesta càmera, que és la que teniu aquí a la mà, que és una càmera que fa les fotos de 360 graus, la qual cosa va facilitar moltíssim l'adquisició de la informació. Molt bé, per què ho vam fer això? Ho vam fer per aquestes raons d'aquí. Volem que l'alumne sigui competent, que sàpiga gestionar la informació, volem proporcionar o promoure un canvi de rols entre l'alumnat i l'alumnat, volem utilitzar unes eines noves, són aquestes eines que us ensenyaré ara, una és aquesta eina d'aquí, nova, 3,5 €, per tant, nova i barata, com diu el professor Pedro, i després el factor sorpresa que és aquella finestra que permet que l'alumne li entri la informació, se li gravi i no se li esborri mai. En tot això d'aquí, el que vam fer després, i seguint amb aquest rol que volia canviar, els alumnes em van dir, Solans, nosaltres farem el vídeo. Si arribes a la final, només te demanem una cosa, que ens facis una foto i nosaltres volem venir a veure això on estàs tu. Si em permeteu ara, faré aquesta foto. Gràcies. Gràcies. I d'aquí 5 minuts els meus alumnes vindran a aquesta sala amb les ulleres que tenim, amb aquestes ulleres que tenen ells esperant, i amb aquestes ulleres veuran a tots vostès, us veuran com estem fent aquesta exposició aquí. Molt bé, ara amb el meu rol d'acompanyant el que faré és donar pas als meus alumnes amb el vídeo que ja he muntat perquè tots el poguessin veure. Sisplau, el vídeo. Aquests serien els alumnes grans, els que han fet una part del treball. Això va ser la recerca d'informació física. Vam anar amb bicicleta a buscar la informació. Estem muntant el material ara. I aquí és quan els alumnes de batxillerat ho expliquen als de segon d'ESO.
No miren tan contents la pissarra normalment. Molt bé, podem passar a la següent, sisplau. Bé, i evidentment no podríem acabar sense convidar-vos a fer aquesta excursió vosaltres, que coneixen aquest codi QR, directament des de la web, i amb aquests ulleres que podeu trobar a qualsevol estant del mobile podeu visitar la central termosolar com nosaltres vam visitar. Moltes gràcies.